Junts per Catalunya ha celebrat aquest dilluns el seu acte central de campanya a Terrassa. El míting ha comptat amb la presència del president de la Generalitat, que prèviament ha participat en els cants per la llibertat al Raval de Montserrat. Quim Torra ha fet una crida a la ciutadania a participar a les eleccions del 28 d'abril. Ha demanat el vot per aconseguir la màxima representació tant al Congrés com al Senat per defensar els interessos de Catalunya i poder evitar un nou 155. Quim Torra ha refermat el seu compromís amb la República Catalana, ha llançat un missatge d'esperança i ha assegurat que Catalunya se'n sortirà. Des del 1 d'octubre ja res no pot ser igual, perquè un cop has vist que has tocat la llibertat, ja no deixes de somiar-la i de perseguir-la. I nosaltres ho farem fins al final. Ho hem demostrat, el sacrifici dels companys que són a la presó i que són a l'exili, i si cal amb el sacrifici nostre, però no ens aturarem. No renunciarem mai, no ens rendirem mai. Aquest és el missatge que cal que fem arribar a tot arreu. La terrassenca Meritxell Lluís, candidata al Senat i dona de Josep Rull, ha explicat que vol arribar al Senat per defensar els drets civils, el mandat i l'esperit de l'1 d'octubre i l'interès general de Catalunya. No puc negar que la meva candidatura al Senat hi pesa d'una manera molt determinant ser la dona d'un pres polític. Que sigui a la presó la persona amb qui vaig decidir fa molt temps no només compartir un projecte polític, sinó sobretot compartir un projecte de vida en comú, m'impulsa a fer aquest pas, conscient de la càrrega simbòlica que representa. Si fos jo la presa política, ell segur que faria exactament el mateix pas. Ella mateixa ha donat pas a un vídeo on Lluís Puig, des de Waterloo, ha encoratjat la ciutadania a continuar lluitant i explicant al món la situació que es viu a Catalunya. L'acte, que també ha comptat amb la intervenció de Míriam Nogueres, número 3 per Barcelona, ha servit per presentar els caps de llista de Junts per Catalunya a la demarcació, entre ells el terrassenc Miquel Samper.